d'on l'asfalt inunda els rius de vida lluny, d'on les feres són de ferro soc tan lluny, d'on dominen les butxaques contra el puny, on la vida prou s'escalfa però no bull, on el karma envaeix la vida de qui el recull, on un tel de pau de volta i no ho puc suportar, dominen el cel i van més enllà, cavalls traient fum clavats en el cor d'una vall singular. Necessito sortir d'aquest infern en patir si tu em salves, impulsat pel desig de tenir-te al meu llit vaig fent passes i assoleixo el teu cos i el meu dol queda fos de tocar-te i no sé ben bé com, entenc com és l'amor i m'agrada. Amagat sota el llit, com quan era petit, veig fantasmes. El suau desig de ser feliç, tot un em fa sentir content. Que fa cap el meu destí. El meu destí. Quan tot fluïa, jo era el corrent, jo era atrevit.
Iniciar el meu dia d'emocions i dir que no, que aquí no s'acaba el joc. Mai no vull deixar pas a l'avió i xalar i sentir-me viu de nou. Vull sentir dins de nou aquell gran enrenou que ens va fer descobrir en qüestió de segons un nou món ple de goig, sentiments i passions i algun altre malson, tot ve de nou. And I want to live, so I should relieve. Is it my mistake not to live in a fairy tale? 'Cause you know there's no time to grow. Profumo visioni, tu vestita di seta, quando mi stringevi, innamorata felice.